Aquest dijous s'ha presentat al cinema Edison de Granollers el documental en record d'Eduard Olivés. Amb aquest treball elaborat per Agustí Coromines i amb l'acompanyament de BOTV, un grup d'amics i coneguts d'Olivés ha volgut donar a conèixer una mica més la seva persona a través també d'entrevistes amb 5 dels seus amics. L'acte ha servit per recaptar fons per la incineració de l'Eduard, que va morir el 2022. Uns diners que serviran perquè pugui tenir l'enterrament que desitjava el seu poble natal, Aiguafreda. Els donatius encara es poden fer fins al dia 31 d'agost. La presentació del documental també ha servit per oficialitzar l'entrega de l'Arxiu d'Olivés a l'Arxiu de Granollers. Són més de 2.000 vídeos que Olivés tenia penjats a YouTube.